Bona tarda, Badalona. Com dèiem, continua aquesta sessió d'investidura a hores d'ara. Està per cert Santiago Abascal de Vox, però avui ens centrem en aquestes decisions que ha pronunciat, que ha fet el president del govern, Pedro Sánchez, com aquesta que esteu veient, la rebaixa de l'IVA dels aliments bàsics fins al mes de juny del 2024. Durant el discurs d'investidura celebrat al Congrés dels Diputats, el president ha explicat algunes d'aquestes mesures econòmiques en el cas, molt probable, que sigui escollit. D'altra banda, també ha anunciat una altra mesura, l'ampliació del permís de maternitat i paternitat a 20 setmanes, i en un capítol concret, aquest que esteu veient, també ha parlat del transport públic. Ha mencionat també que a partir de l'1 de gener el transport públic serà gratuït per joves, menors i desocupats, allargant així una de les mesures aplicades per les administracions per combatre l'encariment dels carburants arran de la invasió russa d'Ucraïna. Ho ha dit així Pedro Sánchez. Y además, a partir del 1 de enero del próximo año, el transporte público será gratuito para todos los menores y jóvenes y también para las personas desempleadas. I anem a Badalona, parlem ara de la situació també política afectada justament per el pacte entre Soe i Sumari. És que la regidora d'En Comú Podem, la Rosa Trenado, de Badalona, dimiteix del Consell Ciutadà Autonòmic de la formació de Podem. Ho ha fet alhora que d'altres 12 dirigents del partit, després de ser expedientats i suspesos cautelarment de militància per, segons expliquen, donar suport a la unitat amb Sumar. Es tracta de 13 membres de Podem que el passat mes de juny signaven un manifest a favor de rebaixar tensions entre Podem i Sumar just abans de les eleccions espanyoles. Els dimissionaris, entre els quals hi ha Trenado, han presentat un comunicat on manifesten que els expedients oberts a dirigents busquen censurar el debat dins el partit. La dimissió de Trenado, però, no afectaria el seu càrrec a Badalona dins de la coalició d'En Comú Podem. I ara marxem fins al litoral de la nostra ciutat perquè el centre gastronòmic que prepara el grup Osborne a l'edifici de la Nice del Bono podria convertir-se en realitat al llarg del 2024 o 2025. L'objectiu és que el projecte de la fàbrica de Badalona convisqui amb la destil·leria, la restauració, un espai museístic i també d'altres activitats d'oci. Un projecte que encara es troba en estadi inicial però que vol aprofitar el potencial d'un edifici de la ciutat referent pel que fa a l'arquitectura modernista. Des del grup Osborne tenen convertir la fàbrica en un centre dedicat al gaudi al voltant de la marca més notòria de la companyia, que és l'Anís del Mono. La intenció, però, és aconseguir combinar aquest centre gastronòmic, com dèiem, amb la producció d'aquest producte estrella. La sala de destilació és història de la ciutat i aquesta sala, con los alambiques de 1870, va a seguir existiendo tal como es actualmente. Vamos a intentar combinar lo mejor del legado de Anís del Mono con el futuro de Anís del Mono. Va a ser un centro de disfrute alrededor de la marca Anís del Mono, que creemos que tiene muchísima fuerza, que tiene muchísimo potencial y estamos todavía desarrollando el proyecto, pero estamos muy ilusionados. I més notícies. L'exregidor del Partit Popular, Joan Walter, serà el nou síndic de la ciutadania de Badalona. El coneixeu tots perquè és tertulià d'aquesta casa, empresari de Badalona, vinculat a la Federació d'Empresaris, també a Badalona Capaç o a l'Associació de la Passada de Sant Antoni Abat. Walter és tertulià des de fa molts anys, a la televisió, a la ràdio. L'any 2009 va entrar a l'Ajuntament com a regidor del PP. És previst que Walter sigui nomenat en el proper ple municipal el 27 de novembre en substitució d'Armand Soler, que es jubila. De fet, Soler va ser nomenat per primera vegada síndic defensor de la ciutadania el 2003. El 2008 va ser reescollit per un nou mandat de 5 anys que s'ha anat renovant fins ara, fins al 2023. Soler es jubila després de 20 anys en el càrrec. I vam anar, segur que recordeu, a la inauguració, quan es van obrir les portes del nou hospital de Quirón Salut. Doncs bé, avui s'ha fet la festa d'inauguració d'aquest hospital privat i hem donat dades d'aquest primer mes de funcionament. Per exemple, s'han fet més de 2.500 procediments diagnòstics i terapèutics i més d'un miler de visites mèdiques. També s'ha atès 600 serveis d'urgència i més d'un centenar d'hospitalitzacions a la planta i l'UCI. Unes xifres, però, que segons els seus responsables augmentaran en els propers mesos, quan es formalitzi i el conveni amb la resta d'asseguradores que hi formen part i que representa la meitat dels prop de 40.000 badalonins que compten amb una assegurança de salut privada. Aquest dimecres, l'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, i el gerent de l'hospital han inaugurat el nou recinte hospitalari, que és el 8è centre del grup Quirón Salut a Catalunya. 2.500 procediments diagnòstics o terapèutics, unes 1.500 visites a consulta externa de pacient ambulatori,
hem tingut més de 100 estades a hospitalització i a la UCI i s'han atès unes 600 urgències, tant d'urgències d'adult com de pacient pediàtric. Això seria una mica les grans xifres d'aquesta activitat d'un primer mes amb un creixement progressiu. I en esports, no va poder ser, tot i que la penya va aconseguir arribar a la pròrroga en el partit a l'Olímpic contra el París Basketball. Finalment va caure, derrotat 94-101, tot i el gran partit que van fer jugadors com Rodríguez, com Prey o com Rússic. Els verdinegres, tot i les baixes ja conegudes, va ser capaç de fer una segona part de fantasia amb un 9-12 triples i va desaprofitar una ocasió d'or per trencar la imbatibilitat francesa. Però Hifi va ser un malson amb accions de molta qualitat i es va arribar a 5 segons pel final amb pilota guanyadora pel Joventut. El partit va anar a la pròrroga i en el temps extra els francesos van ser superiors amb shorts, despertant moltes sensacions. De fet, destaca també el paper del croat amb 17 anys, Michael Rusi, que va estar enamorant a tota l'afició verd i negra. I a les graderies, entre el públic, dos badalonins, Pedro Martínez, tècnic del Baxi Manresa, i Salva Camps, tècnic del Girona, amics del tècnic del París, Pau Ribas, que no té cap lesió i que no va jugar protegit per Durant. Que estem fent les coses molt bé. I les coses que estan en les nostres mans, l'equip ho intenta al 100%. I amb això no podem estar descontents, tot el contrari, jo els he dit quan ha acabat el partit que l'esforç està sent molt bo, però els jugadors, l'equip, la gent, vol que guanyem. Fins aquí el repàs de les notícies. Recordeu que si voleu contactar amb nosaltres podeu fer-ho aquest telèfon que ja apareix en pantalla, aquest 659-004274, i que també són presents a les xarxes socials, tant a Instagram com a la xarxa X.